Katz Alana. I'm gonna do in Katz Alana. Pepe, una valoració d'aquesta primera Lec 0. Pues ha sigut molt interessant poder estar navegant tan a prop dels altres equips per a veure quines són les configuracions que tenen i com camina cada barco. La regata ha sigut molt interessant perquè han anat de senyida fins a Mallorca prou ben fort, després han tingut una popa curteta i després han passat per dos transicions en la que uns han elegit passar pel nord d'Eivissa i nosaltres hem passat pels Freus, i ahir ha sigut la gran diferència, trobo. Però una regata molt interessant, en la que hem vist moltes diferents formes de navegar d'ells i nostra, i la que m'ha après molt. Com us heu vist respecte als altres? Bueno, bé, tots els barcos caminen molt i bueno, hem vist bé. Tenim que treballar molt d'aquí el mes que queda i evolucionarem molt durant la volta al món, segur. Però bueno, estem en un bon punt de començament. Bon començament. Primers a la primera regata, bé, no? Sí, bé, no, però dic que ha sigut per opcions tàctiques molt diferents, que nosaltres hem passat pels Freus quan els altres equips no. I bé, ens coneixem un poc la zona, no? I ha sigut fàcil. I ningú és nou?